L'equip d'investigació del doctor Eduard Soriano de l'Institut de Recerca Biomèdica té com a objectiu l'estudi de la pal·liació del dolor crònic a través de la connexió neuronal. Implica conocer, digamos, la arquitectura y la señalización de unos elementos especiales que se llaman sinapsis, que es lo que comunica o lo que sirve para crear los circuitos y contactar les diferents classes de neurones. Tenim que entendre com es transmite el dolor per poder bloquejar aquesta sensació de dolor quan la causa no existeix. Lo que hemos descubierto en este proyecto es una serie de proteínas nuevas que se asocian con unos componentes esenciales que liberan los neurotransmisores. Mitjançant l'ús de ratolins, l'equip ha disseccionat una part específica d'un conjunt neuronal. Una de les eines emprades en aquesta investigació són les toxines botulíniques, molt populars en l'àmbit de l'estètica. Perquè el que fan és interrompir la transmissió nerviosa, que està incrementada, per exemple, en el dolor crònic. O sigui, en cas de dolor neuropàtic o d'enfermetats on es pugui sentir dolor, les neurones nociceptives, o sigui, les que responen al dolor, estan funcionant molt, massa. Llavors, les toxines botulíniques o les toxines tetàniques, en algun grau, bloquegen aquesta transmissió sinàptica entre neurones i bloquegen el dolor. Aquests processos estan relacionats amb tot allò referent a la transmissió d'informació com la sensació del dolor, les alteracions en l'envelliment, patologies que involucren pèrdua de memòria, com ara l'Alzheimer, o l'aplicació per disminuir el patiment en malalts de càncer. El càncer es produeix molt dolor i llavors una de les aplicacions de les toxines botulíniques és tractar el dolor que es produeixen en malalties oncològiques. I el que hem trobat és que si nosaltres obtenim cèl·lules de glioma i les traiem d'alguna manera la funció d'aquestes molècules, que es diuen SNARs, formen, a diferència de les cèl·lules control, tumors molt més petits.